projecte de l'alta precoç, puerperal i neonatal, dins del nostre àmbit sanitari, que és Gironès i Pla de l'Estany, consisteix en donar l'alta a partir de les 24 hores i abans de les 48 hores, després d'un part no complicat, a més de garantir la continuïtat de les cures de les mares i els nadons a l'atenció primària. Aquest projecte es posa en marxa degut a la demanda creixent de la nostra societat referent a la menys intervenció, la menys medicalització del part normal. S'observa que en altres països, com el Regne Unit, com els països escandinaus, és una pràctica habitual el fet que la dona marxi a casa a les poques hores de parir. En el 2017 es proposa la incorporació d'una nova figura, que és la llevadora d'enllaç. I utilitzem l'ECAP com a eina de comunicació entre l'hospital i primària. Una vegada la dona ha ingressat a l'hospital i ha parit, cada dia nosaltres al dematí ens reunim amb l'equip multidisciplinari i es proposen les possibles altes precoces del dia. Per la nit ens van dir que hi havia la possibilitat de marxar a les 24 hores. Al final, si tothom està més descansat, tothom estarà més feliç. Tinc un altre fill, llavors, a diferència del primer, amb aquest, com que ho he vist com tot molt més... com que tothom tenia el mateix argument i com tot més estandarditzat, més seguretat, no? Saps que en tot moment tens algú amb el que si tens un problema pots dir ostres, això és normal o no, i et diuen sí, et calmen. Versus el primer, molt millor, al nivell de l'assessorament i l'acompanyament del postpart. Creiem que un programa com aquest afavoreix el descans en el seu nucli familiar, millora l'adaptació del nou membre a la família, afavorint també el vincle i les cures d'aquest nadó i afavoreix molt la lactància materna. I en un hospital el que ens interessa és que la puerpera i el seu nadó estiguen en un àmbit el més òptim possible, que com al domicili no hi ha res.